L'Auditori de l'Ateneu ha acollit aquest dimarts la presentació del cartell i la programació del 27è Fem Jazz, Festival d'Emergències Musicals de Banyoles, que es farà a la ciutat del 27 al 30 de maig. Organitzat pel taller de músics en conveni amb l'Ajuntament de Banyoles, el festival s'integra enguany a la programació de cultura i concentrarà la programació a l'Auditori de l'Ateneu per tal de facilitar la logística i el compliment de les mesures de seguretat i higiene. És una edició redimensionada i, evidentment, adaptada a les circumstàncies de la pandèmia. De fet, fem la roda avui aquí perquè aquest serà l'únic escenari. No, jo crec que mai el Fem Jazz ha tingut un sol escenari, bueno, no ho sé, fa 20 anys jo no hi era, però em penso que els últims anys mai ha tingut un sol escenari, no? Llavors, la primera gran novetat és aquesta. Evidentment, l'espai també condiciona, o jo més aviat diria que possibilita, un determinat tipus de concert pel qual hem intentat apostar aquest any amb dues formacions més grans, sobretot una molt més gran del que estem acostumats els darrers anys a tenir el festival. L'organització ha introduït altres modificacions respecte a una edició convencional. Tot i que es manté el format de 4 dies a l'últim cap de setmana de maig, la programació es redueix a 4 concerts, un per dia, i no hi haurà activitats paral·leles. El canvi d'ubicació comporta que totes les actuacions siguin de pagament, per bé que s'ha procurat establir un preu assequible de 6 euros. Les entrades es poden adquirir a través del web de Cultura Banyoles. A l'acte de presentació, el regidor de Cultura, Miquel Cuenca, ha recordat que el de jazz és el festival més antic de la ciutat i n'ha destacat l'aposta que fa pel talent emergent. I els darrers anys ha fet una aposta molt interessant que s'ha traduït en el nom del festival, no? Aquest festival d'emergències, per ser una mica una mostra o un aparador del millor talent de quilòmetre zero, el millor talent de proximitat i amb una clara aposta, doncs, per l'emergència, pels artistes més joves. El trio de Xun encetarà el Fem Jazz d'enguany el dijous 27 de maig amb la seva proposta de sonoritats íntimes i personals a través de la combinació de guitarra, contrabaix i bateria. L'endemà es veurà l'estrena a les comarques gironines de Composició 2 d'Àlex Casanyes, fruit del projecte Carta Blanca de l'Estival de Jazz d'Igualada. El dissabte 29 de maig serà el torn de la Barcelona Art Orquestra, formació vinculada a l'Auditori de Barcelona i que plega músics de diverses generacions amb vocació de ser un conjunt estable que navegui entre la música clàssica i el jazz. A Banyoles presenten el seu primer espectacle, Revisiting the Godfather, que consisteix en una relectura jazzística contemporània de la banda sonora de la pel·lícula de mafiosos més emblemàtica. El concert que clourà l'edició d'enguany, el diumenge 30 de maig, serà càrrec del Dani López Quartet, que estrena a les comarques gironines el seu primer disc, gravat als Estudis Ground de Cornellà del Terri i mesclat pel banyolí Panxi Badí. A banda dels concerts i mantenint el compromís amb la vessant formativa que també el caracteritza, el Fem Jazz ha programat una xerrada i assaig obert d'Àlex Casanyes amb alumnes de l'Escola Municipal de Música de Banyoles per tal d'acostar-los la música professional en totes les seves vessants.